anys. Molt bona tarda a tothom. Us dono la benvinguda a una nova sessió del cicle de càpsules de traducció organitzat des del Departament de Traducció, Interpretació i Llengües Aplicades de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Avui dedicarem la càpsula a la traducció i censura franquista amb la Laura Vilarrey, professora doctora de la Illinois University, i Caterina Riba, professora de la casa, agregada de la UVic. Abans de cedir-los la paraula, però, voldria agrair el suport de les següents entitats: AIDES, Fets Forward, PEN Català, EUMO Editorial, l'Institut Ramon Llull, l'Associació Professional de Traductors i Intèrprets de Catalunya, l'Associació de Professorat d'Anglès de Catalunya, l'Asociación de Traducción y Adaptación Audiovisual de España i l'Associació d'Intèrpretes de Conferència d'Espanya. Us recordo que podeu deixar comentaris i el que sigui, preguntes al xat i que al final de la conversa traslladaré aquestes preguntes a la convidada, a la Laura. Si ens voleu seguir per les xarxes, recordeu que el nostre hashtag és conversatrà. Moltíssimes gràcies i perdó per aquest inici que hem tingut i quan vulgueu, Caterina, endavant. Molt bona tarda. Avui tenim aquí a Laura Vilardell, que és antiga companya de la Universitat de Vic i que actualment és professora de la Northern Illinois University. La seva recerca explora les traduccions literàries i la història de l'edició des del punt de vista de la recepció, la censura, l'ecotraducció, els estudis de traducció i els estudis d'atenció. El seu últim llibre, Books Against Tyranny, de 2022, explora les vicissituds dels editors catalans sota el règim de Franco. Benvinguda, Laura. Moltes gràcies, moltes gràcies. Estic molt contenta de ser a casa, encara que soc als Estats Units, però per mi la Universitat de Vic sempre serà a casa, perquè m'hi vaig passar molts anys i perquè hi tinc amics, companys i mestres. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs volia començar aquesta conversa preguntant-te com et vas interessar pel tema de la censura i les traduccions, especialment les traduccions al català. Molt bé. Jo vaig fer la carrera de traducció i interpretació a la Universitat de Vic fins al 2008, però l'últim any de carrera vaig tenir la sort de tenir una beca de la GAUR, que em donava l'oportunitat d'ajudar als grups de recerca. I vaig tenir la gran sort de tenir en Manel Llanes, que m'ajudava en la catalogació d'un fons, del fons PROA, que era un fons que havia adquirit la Universitat de Vic, que havien adquirit en Manel Llanes i també el meu altre professor, Ramon Pinyol, i el que fèiem és que em sembla que eren 2 o 3 dies a la setmana, em passava 2 hores catalogant aquell fons. I en Manel m'ensenyava l'amor per la recerca, no? I a partir d'aquí jo crec que va ser el clic, o va ser aquell coquet que en diem, el coquet de la recerca, i no l'he deixat fins ara. Després vaig començar el doctorat el 2008, quan vaig acabar la carrera, després vaig començar el doctorat, vaig tenir una beca predoctoral del Ministeri de Ciència i Innovació i vaig fer una tesi sobre Verdaguer, sobre el Canigó, sobre recepció, però en aquell moment, el 2010, quan ja estava fent la tesi vessant, diguem, en aquell moment hi va haver un congrés a la Universitat Pompeu Fabra, el 2010, que era sobre la recepció i la publicació durant la postguerra. I en aquell moment, en Ramon Pinyol, que era el meu director de tesi, juntament amb en Manel Llanes, em van suggerir la col·lecció Isart. La col·lecció Isart era una col·lecció d'Editorial Vergara, per tant, l'editorial era tot en castellà i l'única col·lecció que tenien en català era aquesta. Era una col·lecció que va començar als anys 60, l'any 62, i de fet va fer només 39 números, però tenia una idea de país tan important que era molt trist que ningú l'hagués estudiat fins llavors. Després em vaig posar en contacte amb un dels fills de l'editor, primer, en Joan Maria Boix i Selva, que em va obrir les portes de casa seva, em va ensenyar fotos, em va ensenyar documentació i vaig poder fer unes quantes fotos, però clar, jo havia d'acabar la tesi.
i la tesi era sobre Verdaguer. Per tant, què vaig fer? Vaig acabar la tesi, me'n vaig anar a Londres, vaig acabar la tesi, i quan vaig acabar la tesi vaig continuar amb la cosa de l'Isart. I després vaig poder visitar també els altres fills del Josep Maria Boix i Selva, que havia estat ell mateix traductor, el traductor del Paradís Perdut de Milton. Per tant, diguem-ne que tenia una sensibilitat molt gran pels traductors, i això es veu perquè a la contraportada a la contracoberta, perdó, dels llibres hi ha sempre una sinopsi de l'obra, una biografia de l'autor i una biografia del traductor. I això era molt important. Per tant, em vaig posar en contacte, quan vaig acabar la tesi, em vaig posar en contacte amb primer amb la filla petita de l'editor, l'Elisenda Boix, que em va obrir les portes de casa seva a Mallorca i va ser fantàstic. I després l'altra filla, la Maria Boix, juntament amb el seu marit, Pere Julià, que també em van obrir les portes de casa seva. I per tant, un dels capítols d'aquest llibre, justament el capítol 4, explico bastant les vicissituds de l'Isard, perquè d'alguna manera, diguem-ne que aplica a tots els altres editors d'aquell moment. Ja ha sigut molt llarg, això. Molt bé. Molt interessant això de fer visible el traductor d'aquesta manera. Veig que ja has fet referència al treball d'arxiu, que és essencial. No sé si ens podries explicar una mica què és l'AGA, l'Archivo General de l'Administració, i com dus a terme la recerca en fonts primàries. L'Archivo General de l'Administració és un arxiu que és a Alcalá de Henares, i per tant, quan jo vaig començar a fer la recerca, que va ser el 2014, obrien de 9 del matí a 3:15 de la tarda. El problema era que a partir de les 2 ja no podies demanar res. I l'altre problema molt gran era que el catàleg no era accessible per internet. Per tant, havies d'enviar sempre un correu al senyor, que era molt amable, de fet, però, clar, quan tu estudies una col·lecció, clar, són 37 volums, per tant necessites almenys 37 expedients de censura, si no més, perquè moltes vegades, si el llibre ja havia passat per censura, ja tenia un altre expedient. Per tant, podia ser 50 o així. Després el que vaig fer va ser enviar-li un correu a aquest senyor i em va dir, bueno, oita, com que vens de tan lluny i tal, el que podem fer és, et puc guardar les capses, un parell de capses al meu despatx, i després quan arribis te les mires i mentrestant en demanes d'altres. Però, esclar, això vol dir que em vaig haver de passar més d'una setmana allà, quan podia haver-ho fet en menys dies per restriccions horàries, i després em passava la tarda, que esclar, no sabia què fer. Això és l'Archivo General. Jo crec que ara, ho he vist per internet, crec que ara han ampliat els horaris, per tant, gràcies a Déu. Sí, Millor. Ara el que faig és ja demanar-ho per internet, però en fi. Després, el primer que faig és buscar un tema que sigui d'interès. En aquest cas, jo no el vaig buscar, el van buscar els meus professors, però va ser una sort, perquè d'aquesta manera vaig poder entendre primer el context històric i després el context social. I això és molt important. Veure com la societat havia rebut, diguem-ne, aquests llibres també era molt important, tant com el rebien els censors. Després, busques un tema que sigui d'interès, la col·lecció d'art. I després de trobar el tema, vas a l'Archivo General de l'Administració. Abans és millor enviar un missatge per veure si realment tenen els expedients o no, que normalment els tenen, però qui sap. I després, quan vas allà, et trobes sorpreses. Una de les primeres sorpreses que em vaig trobar va ser que els llibres, alguns dels llibres, no tots, alguns dels llibres que havien passat pels censors eren intonsos, o sigui, aquells llibres que estan agafats, diguem-ne així, no? Que són uns fulls grans i després estan plegats, no? Després, esclar, era impossible que el censor pogués haver llegit allò, no? I després penses, com que es basaven també en jurisprudència o en els expedients anteriors, potser no els hi calia, però a mi em va sorprendre molt. I després,
I després d'això, doncs, veus també una cosa molt interessant, que és una gran incongruència, que és que diguem-ne, la gran excusa per començar la censura de les traduccions era justament l'escassetat de paper, no? Diuen. Com que, després parlarem de les lleis de censura, però com que hi ha escassetat de paper, no podem publicar aquests llibres que venen de l'estranger. Però després vas allà i l'altra sorpresa és que per un llibre hi ha una quantitat immensa d'expedients, documentació, targetes de censura, etc. Per tant, bueno, que cadascú faci els seus judicis. Jo ja vaig fer els meus. Un cop, doncs, tinc això, sé que hi ha l'expedient, tinc l'expedient a la mà, el que faig és processar les dades en una base de dades. I a la base de dades hi poso autor, nom del traductor, del censor, si se sap. Normalment no posaven el nom al censor, el que feien era signar, i a vegades es veia més bé o menys el nom del censor. I després hi ha llibres que diguem-ne, han fet un llistat dels censors més habituals, etc. Després el veredicte i després què es va enviar a l'editorial i finalment si hi ha hagut traduccions més tard, etc. I després de tot això, el que faig és mirar a veure quins d'aquests llibres poden ser interessants des de diversos punts de vista, des del punt de vista social, per exemple, però també des del punt de vista de la censura, per poder entendre com funcionava, però també quins eren els criteris més habituals. Sobre la col·lecció Isart n'he fet uns quants articles. Un el vaig fer amb l'Eusebi Coromina sobre Vol de nit. També es van publicar les actes d'aquell congrés del 2010, que va ser quan va començar tot. I també, ja et dic, el capítol 4 d'aquest llibre és justament el que parlo més de la col·lecció Isart, perquè, de fet, va cap a totes les editorials més o menys passaven pel mateix. Per donar una mica el context més general, quan es va posar en funcionament la censura franquista i quins textos havien de passar per censura? Molt bé. La censura franquista té dues etapes. La primera etapa comença... La primera llei és la Ley de Prensa e Imprenta, que és del 22 d'abril del 38. Això vol dir durant la Guerra Civil. Per tant, durant la Guerra Civil, en el bàndol nacional, van començar allà a fer una llei de censura. Aquesta llei de censura tenia caràcter provisional i al final va durar 28 anys, però quan van fer tota aquesta llei, que és una llei molt, molt llarga, diguem-ne, es van descuidar de posar-hi les traduccions. I després, el 29 d'abril, el que van fer va ser fer una ordre per incloure les traduccions, no? I de fet aquí és on m'enfoco més, no pas en la llei de premsa i impremta, perquè és molt més àmplia i perquè es basa bàsicament també en publicacions periòdiques, i com que a mi m'interessava més la traducció, doncs aquesta ordre és la que al llibre parlo sobre la censura, perdó, la llei de censura. Després, la justificació, com ja he dit, va ser per l'escassedat de paper. Com que no hi ha paper, no podem portar llibres de fora i no els podem traduir. Després, en aquesta primera llei, també es va denominar la llei d'Arias Salgado perquè va ser el ministre que la va executar més. De fet, va fer-ho des del 41 fins al 62. I té diverses etapes, però les característiques fonamentals són la censura prèvia. Això vol dir que abans de publicar, l'editor havia d'enviar 2 llibres per veure si es podien publicar o no. Després, un cop els havien enviat, rebien una carta. I aquesta carta no era si sí o si no, sinó moltes vegades era
normalment era que no. I era que no, i després explicava una mica què passava. Però en lloc d'explicar-ho amb molts detalls, el que feien era simplement ratllar les pàgines, dir les pàgines que no podien publicar. Aquesta era la primera llei. Després, la primera etapa, que és del 39 al 45, més o menys, quan acaba, diguem-ne, la idea del feixisme i quan Franco veu que ja no pot continuar amb la idea del feixisme perquè els seus aliats o són morts o, en fi, Hitler o Mussolini, el que sigui. Per tant, durant aquesta primera etapa va ser l'etapa falangista, va ser l'etapa més cruel per les publicacions en català i per, esclar, les traduccions, encara més. I és una etapa on el que fan és, diguem-ne, castigar una mica a tots els republicans després. Fan coses com, per exemple, envieu-nos un llistat de tots els llibres que teniu en estoc en aquest moment i tots els que s'hagin publicat durant l'època de la República s'han de treure, per exemple. I coses així. No entraré en molts detalls perquè si no seríem fins demà. Però la idea és aquesta. I després, l'altra cosa molt important és que aquest Arias Salgado, que era de la Falange, tenia la particularitat de desenvolupar el que anomenava ell la teologia de la informació. Això vol dir, per justificar la censura, el que feia era basar-se en els preceptes de Sant Tomàs. Per tant, té tot un llibre, de fet, té un llibre amb diversos volums, que explica això, la teologia de la informació. Per tant, com la teologia entra dintre de la censura. Els temes d'aquesta primera etapa són, bàsicament, per exemple, si criticaven el dictador o la guerra civil no es podia ni esmentar. O també, doncs, en fi, com totes les altres etapes. Però la religió, en aquest cas, era superimportant. Per tant, només que es fes un esment a la religió que no tocava o que traduïssin un text sobre una altra religió que no fos la catòlica, ja automàticament era d'això. Després, una de les coses interessants d'aquesta primera etapa, justament, és que sí que s'havien d'enviar 2 exemplars abans de publicar-se, però és interessant que no demanaven res per després. Per tant, tu podies enviar el llibre que volguessis a censura, la censura et diu les pàgines 8, 10, 12 i 14 no les pots publicar. Però després, quan tu publiques el llibre, ja ha passat per censura, tu publiques el llibre i ningú se'l mirava, saps? I aquesta era una de les tàctiques que, de fet, Joan Sales va explicar a la Mercè Rodoreda. Li va dir, bueno, fes més o menys, perquè igualment ningú s'ho llegirà després. I això és una de les coses que en la llei Fraga, o en la llei del 66, hem dit que la primera censura va del 38 fins al 66, la segona va... Sí, exacte. I la segona, doncs, comença el 66 i acaba el 77, el 80, però bueno, amb la mort del dictador, en teoria. Aquesta segona llei de censura és una llei que, esclar, al 66, no? Ja comença a haver-hi una mica d'obertura del país, no està tan tancat, la gent ja comença a explicar a tothom que això és insostenible, i el que fan és, doncs, en fi, rentar una mica la cara al règim. No? I s'inventen uns conceptes molt interessants. El primer concepte que s'inventen és que en lloc d'haver-hi censura prèvia, hi haurà censura voluntària. Consulta voluntària. El primer que diu la llei del 66 és justament que hi ha llibertat d'expressió mentre
es compleixi la llei. Per tant, en fi, bueno, la llei que posen ells, no? I aquesta és una de les coses interessants del 66. I l'altra cosa també molt interessant són això, els conceptes que es van inventar. Aquesta consulta voluntària no calia que la fessin segons qui, i sí que calia que la fes segons qui. Què vull dir amb això? Vull dir que també es van inventar un registro de empresas editoriales, que bàsicament el que havien de fer és que si tu tenies una editorial, ara ja parlo des del punt de vista de les editorials, si tu tenies una editorial, havies de registrar a la teva editorial el registro d'empreses editoriales. I això vol dir que et donaven un número. I amb aquest número ja no calia que passessis consulta voluntària si no volies. Podies anar directament al registre previ o al dipòsit previ, que el dipòsit previ era 6 exemplars, segons la llei, o sigui, s'havien de donar 6 exemplars, un dia per cada 50 pàgines. Això vol dir, almenys. Això vol dir que si tenia 100 pàgines, almenys havies de deixar enviar-ho 2 dies abans que es publiqués. Què va passar? Doncs va passar el que sempre passava, que les editorials catalanes no van tenir aquest registre d'empreses editoriales. De fet, les publicacions de l'Abadia de Montserrat van haver d'esperar el 75, amb la mort del dictador, i Edicions 62 va haver d'esperar, imagina't, del 66 al 73. Per tant, si no tenies aquest número, sí que havies de passar per la consulta voluntària. Però la consulta voluntària podia dir, una de les coses que sempre es deia era, o bé, és recomanable que facis això, mai et deien, has de fer això, és recomanable que, i l'altra cosa era el silenci. Per tant, tu podies enviar això i si al cap d'uns mesos no et deien res, era el silenci administratiu i després tu, com bonament podies, intentaves, tu com a editor, diguem-ne, feies o no. Després el que es feia moltes vegades era anar a la censura a Madrid i mirar a veure quins eren els ànims segons el llibre que tu volies publicar, no? Per què? Perquè si no, imagina que passa censura voluntària, la censura voluntària diu, bueno, nosaltres et recomanem que canviïs alguna coseta. Bueno, tu al final ho publiques i si ho publiques no vol dir que ja no s'ho mirin. Vol dir que qualsevol persona del món, diguem-ne, que llegeixi aquest llibre i se senti ofès, podia denunciar-lo. I si el denunciaven, després segrestaven l'edició. Per tant, els editors no volien això perquè perdien molts diners. En el que feien era intentar anar als passadissos i mirar a veure quins ànims respiraven. Aquesta és una de les coses, penso que més importants de la censura de Fraga. Normalment es pensa que la censura de Fraga és una censura més diguem-ne, més assequible, però al final, l'últim capítol del llibre, dono veu als autors i, de fet, diuen justament el contrari molts d'ells, que esclar, els feien molta més por perquè les represàlies podien ser molt més grans. No sé. Així doncs, la censura de Fraga anava més cap a l'autocensura, que va passar de la censura prèvia a bastant cap a l'autocensura. Sí, després, això és interessant, perquè alguns autors, de fet, Estanislau Torres, Francesc Vallverdú, Abellan, diuen que els editors els consideren com a censors. Però jo no hi estic d'acord, perquè al final els editors estan al mateix vaixell que l'autor. El que volen és fer negoci. Per tant, ells no censuraven, ells el que feien era intentar que allò es publiqués, no? Per tant, jo penso que estan al mateix bàndol. I després, sobre el tema de l'autocensura, hi ha estudiosos que parlen de molts tipus d'autocensura
Jo en defenso dos, que vaig intentar simplificar-ho una mica. Vaig posar autocensura conscient i inconscient. Per tant, a la conscient, per mi és quan es canvia el text, tant si ja ha passat per censura abans, com si t'autocensures perquè no passi. Però conscientment. O sigui, per exemple, no parlaré d'això perquè si no m'ho tombaran. Aquesta és la conscient. I la inconscient són les idees que s'han adquirit fruit de l'adoctriment del règim, no? Com si ja ho diguessis per inèrcia. Per tant, qualsevol de les autocensures, algunes de les autocensures inconscients, de fet, no en som conscients, però també existeixen, no? I de fet, penso que és una manera una mica més simplificada de com actuaven els autors. Hi havia autors, per exemple, que ja no volien publicar a Espanya. Per exemple, Borges va dir que ell no volia que li publiquessin res a Espanya perquè així no passés tot això. I com diu Cornellà de Trell, de fet, hi ha llibres que encara ara estan censurats i nosaltres no ho sabem, perquè ningú ha anat a l'Archivo General de l'Administració per veure si estaven censurats o no. És bastant pertorbador això que es Oh, i tant. continuïn reeditant llibres sense que sapiguem si és la versió original o si hi ha hagut retallades o manipulacions en el procés d'edició. Una altra pregunta. Què era el nihil obstat i qui el concebia? Sí, el nihil obstat, quan un llibre passava per censura, sobretot en la primera etapa de la censura, per tant del 38 al 66, quan un llibre passava per censura, el que feien era arribava la censura i obrien un número d'expedient. Després, en aquest número d'expedient, el que feien era mirar a veure si ja havia passat per censura abans, no? I quin era el resultat. Per exemple, doncs, posarien denegado o aprobado con tachaduras. Aquest era el més habitual. Després, el que passava, explico això i després vaig al nil, el que passava era que quan entrava a la censura es feia una targeta de censura i quan continuava era bàsicament passe al lector número i el lector. Aquest número, que vaig fer moltes investigacions per veure si aquest número era real, aquest número era totalment arbitrari. Per tant, dedueixo que era fins i tot l'escriptori on estaven els censors. No ho sé. Però a vegades el mateix censor era el número 5 i a vegades era el número 15. No tenies... Però sí que és veritat que sempre passaven per censura almenys un censor civil i un censor eclesiàstic. Al principi de la censura, des del 38 fins al 45, una mica menys al 45, també hi havia censura militar. Hi havia els militars que també feien passar censura. I aquesta era la típica censura. Però què passava? Que a vegades aquest tipus de censura, per exemple, no n'hi havia prou. O, per exemple, l'editor i l'autor no estaven d'acord amb el resultat de l'expedient de censura i després podien anar a la censura religiosa. Després, el nihil obstat és una locució en llatí que vol dir que els censors eclesiàstics han aprovat el text. Després, com que era tan important la religió, pels censors, encara que els fes molt mal, ho acceptaven perquè ho havien d'acceptar. I després això portava alguns escàndols, com per exemple l'escàndol d'Incerta Glòria. Què et sembla si parlo un moment d'Incerta Glòria? Sí, sisplau. Si hi ha És que és un tema molt interessant. Incerta Glòria és un tema interessant i després, de fet, en parlo al llibre perquè vaig trobar la meitat de la documentació, diguem-ne, està publicada, però l'altra meitat és inèdita i és a l'arxiu de l'Institut d'Estudis Catalans i en Manel Llanes em va ajudar a trobar-ho. De fet, Incerta Glòria
va guanyar el Premi Joanot Martorell l'any 55. I just quan va guanyar el Premi Joanot Martorell, Gallimard, que és una editorial francesa molt important, volien publicar una traducció en francès en aquell mateix moment. I el que va passar va ser que l'editor, Aimar, justament va enviar el llibre a censura i va dir, com ho fem això? Perquè nosaltres, esclar, perquè vam fer com una carta i van dir, nosaltres tenim un editor francès interessat i el que no volem és que vosaltres us passeu, com es passava moltes vegades, molts mesos abans de fer el veredicte. Clar, ara justament hi ha tota aquesta idea del Joanot Martorell i tothom, doncs, està interessat i, per tant, nosaltres volem que això vagi ràpid. I el director de censura en aquell moment, el Florentino Pérez Envid, el que va fer, el cap de censura en aquell moment, el que va fer va ser enviar-ho a 2 censors. Perdó, a 3. El primer censor va dir que les primeres 45 pàgines estaven bé, però que les altres s'havien de censurar. I aquest, justament, era el més, diguem-ne, el menys perjudicial pel llibre, perquè els altres dos van dir que no es podia publicar allò. I després, clar, al final Aimar va dir, home, doncs el que farem serà, primer va enviar una carta a l'autor, que era Joan Sales, que també era editor, i va dir, oita, nosaltres el que farem serà anar a Madrid, el que va fer l'editor va ser anar a Madrid i en parlem, i el que va fer va ser anar a Madrid. El que passa és que justament aquell dia el cap de censura no hi era. I després Aimar va tornar cap a Barcelona i va dir, goita, jo he vingut, no hi ero, què passa? I el cap de censura va dir, mira, el que farem serà enviar-te un llistat de l'historial d'aquesta publicació en els serveis de censura. I li van enviar i Aimar va dir, ok, doncs el que podem fer és, ara jo he parlat amb l'autor, i el que farem serà uns canvis que l'autor en parlarà també amb un assessor religiós, amb un capellà, perquè així d'aquesta manera doncs, no hi hagi tants problemes. I el que van fer va ser que una persona a Madrid l'enviés un altre cop a censura. Què va passar? Doncs que aquest Florentino va fer-ho passar un altre cop per censura, però resulta que el mateix censor va tornar a mirar el text i, òbviament, va tornar a dir que no. I després en Joan Sales, que era l'autor, va dir, home, jo acabo de veure que aquest senyor és el mateix, almenys canvieu-me'l. I, bueno, el van canviar, però tampoc va anar bé. Tampoc va anar bé i, per tant, això va començar, crec, al febrer del 56 i ja érem a l'octubre, gairebé novembre. Doncs després en Joan Sales va parlar amb el pare Maur Boix, Maur Maria Boix, de Montserrat, i li va dir, oita, parla amb l'abat de Montserrat i a veure si l'abat de Montserrat ens pot donar el nihil obstat. I si ens pot donar el nihil obstat, ja els de censura ja no podran dir res. I al novembre el pare Maur els hi va enviar una carta a Joan Sales i li va dir que sí, que havien donat el vistiplau i que el nihil obstat estava a punt. Després Aimar va enviar una carta a censura i va dir, mira, el nihil obstat està al caure, per tant nosaltres el que farem serà anar per censura religiosa i no per la censura civil i eclesiàstica. I clar, no van poder fer res. O sigui, ho van haver de publicar. I es va publicar. I després d'això, als anys 70, en van fer una segona edició. I va passar per censura, esclar, una altra vegada, i el que van fer va ser silenci administratiu. Per tant, ho van poder publicar també. Però crec que il·lustra bé la idea del nihil obstat. Una última pregunta, perquè veig que hi ha moltes intervencions al fòrum i m'agradaria donar la paraula
a les persones que ens segueixen. No sé si ens pots explicar, ara ja ho feies una mica, amb aquesta argúcia de passar per la censura religiosa, no? Que a vegades podria ser més comprensiva. Quines estratègies feien servir les editorials per bandejar la censura? Justament una de les coses de les quals estic contenta d'aquest llibre, anava a dir tampoc, però estic contenta d'aquest llibre, és que al final de cada capítol poso els mecanismes de control de la censura i les estratègies que feien servir els editors per poder-les intentar esquivar, no? Després, esclar, hi ha diversos períodes i també hi ha més restriccions o menys. Intentaré no allargar-me aquí. No sé si ho aconseguiré. Del 39 al 45 es deixava publicar molt poc en català, però hi ha un exemple molt interessant que és un llibre que Flors de Maria, que de fet va passar per a la censura de Barcelona. La censura de Barcelona, en els primers anys de la censura, només podia autoritzar coses normalment religioses o eclesiàstiques de menys de 15 pàgines. I el que van fer va ser l'editor, va enviar això a censura i va dir, bueno, això és una carta, és com una postal de comunió. I és clar, en lloc de mirar-se què era, van dir, molt bé, doncs ho publicarem. I al final van publicar uns 200 volums, crec, d'un llibre de 125 pàgines. Per tant, una de les idees era fer-ho passar així com volien. L'altra era, i això costa de creure, però diuen que la censura de Madrid era una mica més permissiva que la censura de Barcelona. Sembla que la gent que estava a Barcelona havien de ser més restrictius perquè els feia por que els treguessin el lloc a Barcelona. Per tant, moltíssimes vegades, gairebé tothom, anava a Madrid i moltes vegades als anys 60, per exemple, ja tenien una persona a Madrid. L'editorial pagava algú que ja fos a Madrid i que els hi fes les gestions. Per tant, això era una altra cosa interessant. Després, del 46 al 51, el 46, Franco va enviar un home, un delegat provincial de censura, i va dir, guaita, vés a Barcelona i vés a mirar a veure què passa allà, perquè tots volen publicar i perquè a veure què podem donar-los una miqueta, no? L'any 45 comença tot això, Franco intenta anar-se'n cap a l'anticomunisme en lloc d'anar cap al feixisme, perquè en aquell moment ja no era interessant, diguem-ne, per ell, perquè esclar, havia perdut tot. Per tant, va enviar aquest home i aquest home va dir, bueno, el que podem fer és donar-los l'oportunitat de publicar en català només coses, llibres de creació literària, poesia, novel·les, però clar, creació literària què és? És molt ambigu. I ho van fer expressament, el que passa que els hi va sortir una mica malament, perquè després van començar a publicar o intentar fer passar per creació literària, per exemple, el llibre de la Teca d'Ignasi Domènech, que era un llibre de receptes, el van fer passar com a creació literària. O, per exemple, la traducció de Carles Riba de l'Odissea, que de fet és de l'informe d'aquest senyor que va dir de la creació literària, i justament Carles Riba va haver d'anar a Madrid perquè no se li havia autoritzat la publicació de l'Odissea. Després del 51 al 59, les revistes en català estaven molt restringides i el que feien era, a vegades, com va fer, per exemple, Miquel Arimany amb El Pont, era publicar-ho com si fos un llibre. Després ell el que va fer és, clar, ara ho tindria molt fàcil, però ell el que va fer va ser tornar a picar tots els articles perquè tinguessin una homogeneïtat i perquè poguessin fer-se veure com si fossin llibres. I això feia que els primers volums de la revista El Pont es veuen com si fossin un llibre, però en realitat és una revista. I després, el 59, comença amb el Concili Vaticà II, comença el show de les traduccions al català. Jo defenso que
el boom de les traduccions al català comença amb això, amb el Concili Vaticà II i amb les traduccions de llibres, diguem-ne, de poemes o llibres o articles religiosos. De fet, hi ha Nova Terra i Estela, les editorials Nova Terra i Estela, que comencen. I després del 60 al 75 hi ha aquesta mena d'aperturisme i el que es fa en aquest moment és intentar publicar o bé sense peu d'impremta, que això sempre anava molt bé, publicar sense peu d'impremta, després, ai, no me'n recordo quin any ho vaig publicar. Tot i que doncs, també estava molt més restringit, ja et dic, la part a partir dels anys 60 que no pas abans. No sé si he contestat el que... Sí, i tant. Hi ha un cas molt divertit que és el de la revista Pel·líploma que ha estudiat el Esferi, que el que van fer va ser escriure-la en vers, no? Precisament per això que comentaves tu de la creació literària. Doncs se'ns ha acabat el temps. Veig que hi ha persones que tenen aportacions i preguntes a fer. Moltíssimes gràcies, Laura, per gràcies a vosaltres. aquesta informació i totes aquestes... I veig que els participants hi ha molts professors, cares conegudes, per tant, moltes gràcies per ser aquí també. Ai, els que no també. Mira, si us sembla, comencem amb l'última de les preguntes que tenim per aquí. La Teresa pregunta, qui tenia més poder? La censura franquista o l'eclesiàstica? Bona pregunta. Al principi, com que estan totes juntes, sobretot a l'època l'època de la falange, no? Que ells es pensen que realment el que han de fer és castigar. Després, la censura militar i eclesiàstica era molt important. Però sempre, mai podien dir que no a una cosa que hagués estat autoritzada, diguem-ne, per la censura religiosa. Per tant, les dues, la resposta seria les dues, perquè una mirava a veure si la imatge del règim era la que havia de ser, si es tractava bé o malament el dictador, si es parlava o no es parlava de la guerra civil o de qualsevol cosa que hagués pogut passar, diguem-ne, des de la república i tot això. I l'altra és que, esclar, la censura religiosa, sense la censura franquista no hi havia censura religiosa, per tant, la religió per ells era superimportant. I si no es tractava malament el dictador i passava per censura, doncs, religió, doncs endavant. Sí. Narcís també pregunta si absolutament totes les publicacions acabaven passant pel filtre de censura, si n'hi havia que es publicaven directament o no. Sí, aquí he hagut de buscar un moment. Totes havien de passar per censura, però és veritat que la primera part de la censura, sobretot els primers anys de la censura, van dir que els textos tècnics, pamflets escrits en alemany, italià o portuguès, fixa't, alemany, els seus amics, italià, Mussolini, portuguès, Salazar, i publicats el 1923, 1926 i 1932, estarien autoritzats automàticament, perquè eren els seus amics. Els textos religiosos havien de tenir el nihil obstat, no havien de passar per censura civil. Tot i que això ho vaig intentar contrastar, i com que la censura franquista no tenia una idea, o diguem-ne, no tenia com uns preceptes molt clars i el que feien normalment era ser més aviat arbitraris, no puc dir això amb 100% de seguretat. De fet, ho vaig demanar a uns quants col·legues i alguns em van dir que sí, d'altres que no. Per tant, la majoria dels textos religiosos no havien de passar censura civil, però no m'atreveixo a dir tots. I després, i per això crec que un dels grans moments del boom de la traducció al català va ser justament quan va començar el Concili Vaticà II, que el que van fer és que les editorials van poder publicar només amb censura religiosa. I, per tant, Montserrat va fer moltíssima feina amb això. Però, en realitat, tots havien de passar i fins i tot
la primera època crec que hi havia un mínim de pàgines, però en la segona qualsevol cosa que fos més d'una pàgina ja s'havia de passar per censura. Ahora que parlabas de Italia, de Portugal, Richard, leía, quina censura hi havia, a part de la censura de textos en català? Altres llengües afectades, Ah, temes sí. prohibits? Oh, sí, sí, clar. Els temes eren per tots. Els temes eren per tots iguals i el que... Clar, no he tingut temps de dir-ho tot, però el que fèiem normalment amb la censura de traduccions, no al català en general, era que es podia passar l'original, imagina que l'original sigui en anglès, doncs es podia passar l'original en anglès i després tu tenies el veredicte sobre aquest original. Després, a vegades no demanaven, sobretot en la primera censura, no demanaven la traducció, sinó que només demanaven l'original. Això havia passat bastant i una de les tècniques que, que no he dit, però que és molt, molt habitual, és que no es posava quina era la llengua. Simplement es demanava autorització per passar aquest llibre i prou. Després, qualsevol... Els lectors, els censors estaven dividits com en tres grans grups. Després, els censors, diguem-ne que hi havia els lectors, que eren els diguem-ne, els soldats rasos, sí? Els que passaven, diguem-ne, la gran censura per tots, diguem. Després hi havia els caps de secció, diguem-ne, els que feien una mica més, doncs, que si hi havia algun problema o alguna discrepància entre els lectors, ells eren els que posaven una mica de pau, i després hi havia els que feien les lleis. Després, en aquests lectors, hi havia, a veure si trobo, cobraven de forma diferent depenent de les llengües que havien de llegir. Per tant, si era una llengua... No bueno, si era, per exemple, una llengua com l'anglès, etc., cobraven més que si era en català o en alguna altra llengua de l'estat espanyol. Per tant, el que feien normalment era aprendre altres llengües o dir que sabien altres llengües i després cobraven més. I el que em va fer gràcia també és que normalment feien uns 500 llibres al mes, que és una barbaritat. Clar, es podien guanyar un sobresou bastant important i això em va fer veure que, esclar, aquests llibres que no estaven ni tocats, que no havien ni obert, clar, vull dir, 500, clar, llegir-te 500 llibres cada mes és una barbaritat. Molt bé, i si us sembla l'última, perquè és que el temps. Francisca pregunta, hi havia qualque procediment per recurrir una resolució de censura i en cas de que sí no, sota quins condicionants? Bueno, sí, o sigui, tu els podies recórrer, però els podies recórrer a ells mateixos. Per tant, moltes vegades el que feien els editors és refer el text. Estic parlant de la censura, la segona, perquè la primera tu podies canviar una miqueta i ja està. Però en la segona, a vegades, només deien no se puede publicar, però no sabies si és que no es podia publicar sencer, si només era una part que no es podia publicar, i després aquelles persones que eren al Ministeri eren superimportants perquè ells podien pressionar per veure si només era un trosset, si havien de canviar-ho tot, etc. Després, moltes vegades, molts autors havien vist, primer havien llançat la tovallola dient això no es pot publicar, haurem d'esperar, i després havien vist que l'únic que no es podia publicar era un petit trosset de tot un llibre. Per tant, era molt important que hi haguessin aquestes persones. Després, es podia tornar a passar censura. Per tant, si tu tenies una carta, normalment els expedients, que això també és molt interessant, els expedients havien de posar també l'adreça de casa de l'editor, no només de l'editorial, sinó de casa. Per tant, jo crec que això també el que feia era portar-los una mica de por, no? I de fet, en fi, per si passava alguna cosa. I, de fet, després els enviaven una carta i els deien
quan era així una mica més tolerant, els deien, mira, aquesta pàgina, un seguit de pàgines, no es poden publicar. No et deia exactament on, sinó es deien, no es poden publicar. Si vols publicar-ho sense aquestes pàgines, me l'has de tornar a enviar. I després ho podies tornar a enviar. Per tant, d'alguna manera era recórrer. En la segona censura, com que es va posar tot més judicial, tot i que el Ministeri d'Informació i Turisme no tenia un ens judicial. Per tant, va ser més judicial, però diguem-ne, no tenia jutges ni res. Per tant, era simplement per crear una mica més de por. I moltes vegades el que es va fer va ser no publicar-ho durant la primera censura i publicar-ho durant la segona o publicar-ho després, molt després. Molt bé, doncs tanquem aquí, ho sento. Moltíssimes gràcies, Laura i Caterina, ha estat molt interessant. I a la resta, doncs, emplaço a retrobar-nos de nou a la propera càpsula, el 17 d'abril, sobre traducció, literatura i cultura, amb Ramon Andrés. Moltes gràcies, de veritat, de nou, Laura i Caterina, i Richard.